El terme de Santa Margarida es troba a la zona nord-est de l'illa de Mallorca, a la badia d'Alcudi. Els pobles que conformen el municipi són Can Picafort, Santa Margarida i Son Serra. Deu el seu origen a l'advocació Santa Margarida, a la qual fou dedicada l'església edificada en l'alqueria de Iachat. El 1247 el nom de l'indret encara era Iachat, però durant el segle XIII la creació de la parròquia de Santa Margarida passà a designar tot el terme. Al llarg de la història hi ha hagut personatges destacables entre els seus habitants. Baltasar Calafat i Femenies és un fill il·lustre de Santa Margarida. És una persona que va viure en el segle VII, de l'any 1600. Va ser procurador de l'Iglesi, va ser regidor, va ser batle i va ser un dels principals defensors contra el Comte Mal, contra Santa Maria de Formiguera, que volia pujar el que vendrien els impostos d'aquella època a la gent de Santa Margarida. Va ser un dels principals que s'hi van afrontar. Això va fer que el comte el fes matar, el va fer matar a Palma, i en resposta d'això la gent de Santa Margarida se va aixecar, van anar en el molí d'en Font, que li deien, a agafar un dels homes del comte, el van agafar, el van matar, i després cap allà van anar cap al Palau del Comte, van saquejar el Palau del Comte i li van pegar foc, en la que va ser una de les primeres grans revoltes antisenyorials a la Mallorca del segle XVII. En Joan Marc Ordines és un tal vegada el margalidà més conegut de tots, pel paper que va tenir en segle XIX i XX espanyol. Era fill d'una família que ja era en benestant, a Santa Margalida, fill d'una família de mercaders. Va ser diputat de Corts, va ser la sèptima fortuna més gran del món, va ser contrabandista, va tenir empreses, va fer de tot. Va ser un personatge polèmic, primer perquè era contrabandista de tabac i armes durant la Segona Guerra Mundial, i llavors perquè va ser un, si no el principal, que va pagar el cop d'estat en Franco, principalment Savion, que ho va dur de Canàries al nord d'Àfrica, per pagar el cop d'estat. I llavors va finançar tot el que era el bàndol nacional durant la guerra civil. Va ser un home que se va centrar tota la seva vida en fer negocis, fer negocis, fer negocis, fer negocis. Va ser l'home més ric d'Espanya, el sèptim del món. I a Santa Margalida, després d'un assassinat que se diu que va moure ell, contra en Grau, que era una persona molt estimada a Santa Margalida, el poble li va girar d'esquena. Quan hi va haver funeral d'aquell home, tot el poble li va començar a cridar assassí i coses pitjors, i a partir d'aquí se'n va anar a Santa Margalida per no tornar mai més. En Joan Mascaró i Fornés, un altre fill il·lustre de Santa Margalida, un fill il·lustre ara més conegut, no fa molt d'any no era tan conegut, és una persona que va créixer a l'ombra d'en Joan Marc perquè va ser el tutor del seu fill. Ell li va pagar els estudis a canvi de que tutoritzés en el seu fill. Era una persona molt intel·ligent, era autodidacta, va aprendre llengües i tot sol, i va ser professor a diverses universitats, i durant la guerra civil se'n va haver d'anar. I se'n va anar a Cambridge, i allà se va dedicar a traduir els textos sagrats de l'hinduisme, escrits en llengua sànscrita i altres llengües orientals, i va ser el principal traductor de l'època de tots aquests textos sagrats. Això era d'haver dels anys 60, en el moviment hippie i els Beatles, i va influir directament en els Beatles, sobretot en George Harrison, que li va dedicar una cançó que era de The Inner Light, que Llànties de Foc, que estava inspirada en ell. Al final va morir a Cambridge, però està enterrat aquí a Santa Margalida.
Podríem parlar moltíssim sobre aquests tres personatges i molts altres vileros que han destacat al llarg dels anys, però a Santa Margarida no només hi troben personatges il·lustres entre els seus habitants, sinó entre els seus visitants. A la dècada dels 60 i 70, durant el boom turístic, personatges de l'aristocràcia, la política, el cinema, la música, etc., vingueren al poble en la que pot ser considerada la seva època de màxim esplendor. Aquests il·lustres visitants es refugiaven a les cases de la capella, un lloc privilegiat a la vila de Santa Margarida i amb una llarga història. S'estava en la capella i se pot resumir dient que formava part d'una antiga possessió anomenada Femenia, que se va parcel·lar, i que quan se va parcel·lar hi va haver una sèrie de quarterades, una torera, unes 10, 15, on se va decidir fer una capella dedicada a Sant Josep. Això era mitjan segle XVII. Tot apunta que aquesta primera edificació era molt minsa, amb molt poc valor patrimonial, encara que sí espiritual, ja que des de la mateixa vila de Santa Margarida, el Puig de Femenia és el millor referent orogràfic. Sembla que Santa Margarida volia tenir el seu propi món espiritual. Tot i aquest prometedor inici, la història d'aquesta capella és totalment opaca durant el segle posterior. Amb l'arribada del quart decenni del segle XVIII, però, la història estava a punt de fer un tomb important. El segle XVIII, quan aquests territoris són comprats per els frares teatins a fi de fer un monestir, allò que passa és que ja seguim la capella. Tot això fa pensar que ja hi havia unes construccions en aquell moment que van ser eixamplades per aquells frares. La intenció dels teatins, a més de la construcció de l'oratori i del monestir, anava acompanyada d'una adquisició de terres al voltant del Puig per tal de contribuir a l'autoabastiment i per treure'n rendes. Davant d'això, la parròquia de Santa Margarida reaccionà pel temor de perdre bona part de les seves pròpies rendes i, quan les obres eren a punt d'acabar, impedir que la fundació es dugués a terme i les cases i les terres on es situaven passaren a ser de propietat particular. Aquestes terres van ser adquirides per la família Casat, de llinatge Escalric, que els va tenir la segona unitat del segle XIX i la primeria del segle XX. El 1944, la capella apareix ja en nom de Miquel Ordines Sant Andreu. Era un empresari de molt de renom, un empresari que fa bona part de la seva vida també per Madrid i, de fet, sabem que era som de confiança, una espècie de secretari d'en Joan Marc Ordines, d'en Berga, que ja sabeu que va arribar a ser una de les set fortunes majors. La reneta de Miquel Ordines, Piera, és l'actual propietària de la capella, que s'ha convertit en un hotel rural. Vers l'any 1957, essent la família de Miquel Ordines propietaris de la capella, un personatge franco-suís anomenat Jean Bourdillon, comte de Caylar, vingué a residir a Mallorca i a la primeria dels anys 60 els hi llogà la capella. Va començar a dur a terme tot un seguit d'inversions amb un objectiu ben clar: convertir la capella en un lloc d'encontre, en un lloc de trobada de festes, de bauxes, de... hi ha gent que diu fins i tot d'orgies, de gent benestant, de... podríem resumir de la jet set europea i un bon esplet d'artistes de Hollywood o de cinema de renom internacional.
En són bons exemples la reina Beatriu d'Holanda, el rei Simó de Bulgària, els actors Les Baker i Richard Harris, el poeta Robert Graves o el músic i compositor John Barry. Però com i per què s'interessa un conte francès per un lloc com la capella o un poble recòndit com Santa Margalida? Doncs sembla ser que Jean Bourdillon no era realment un conte. Que no sabem si era conte o no, sembla que no era, però la gent ja del poble està decidida a creure que sí que era, i per tant, de vegades és més important allò que la gent creu que no és la veritat. Les cartes tot obria John de Keil, Bourdillon de Keilall, tenia dos apellidors, era Bourdillon i Keilall. I era, i son pare també era un comte, son pare i sa mare també, que era una princeseta, que era una fifí, sa mare. Probablement va elegir la vila perquè era un poble tranquil, prop de la costa, on pràcticament ningú parlava ni entenia l'anglès. Perquè allò que els interessava era la privacitat. Una privacitat que permetia que gent que estava vinculada a la política europea nord-americana pogués discutir amb un altre a Santa Margalida fora que tinguessin la sensació de ser vigilats. I el més important, com aconsegueix el conte que aquests personatges coneguin la capella? Podríem dir que amb tota seguretat, si no m'anà a compte de la capella, devia tenir una agenda de contactes o còpul i proporcionava, que era molt important. Perquè si no, és molt difícil explicar com és que Santa Margalida ell coincideixi tot aquest seguit de gent. Perquè ell era de la noblesa de França. Va tenir molta de relació amb la gent dels Estats Units, sobretot artistes i tal, perquè ell també anunciava, jo vos ho dic, que era com una espècie de turisme rural, però d'aquell temps. I a més molt selectiu i una gent molt especial, que solien ser aquesta gent artistes i ambaixadors, gent, grans empresaris, que clar, quan venien aquí ningú els coneixia, disfrutaven molt de l'anonimat. Així doncs, a principis dels anys 60, la capella es convertí en una residència o hotel on s'hi hostatjaren en diferents etapes artistes del cinema com Carol White, Jean Seberg, Richard Harris o Les Baker, el clàssic Tarzan cinematogràfic. Jo vaig tenir la sort de poder acompanyar els fills d'en Les Baker, que era el que feia de Tarzan. Amb ell, clar, quan jo era petit, normalment no anava, quan vivíem aquí a Santa Margalida, i normalment els soldats no anàvem a nedar a la mà, llevat de qualque pic, que mos hi duen, però el Les Baker ja, amb els seus fills que van venir aquí, jo me vaig integrar molt bé amb ells, perquè havien de jugar de qualque manera, i amb ells era una cosa que vàrem anar moltes vegades a la mà, bueno, moltes vegades, jo me'n recordo que hi vàrem anar unes quantes vegades. Però va passar una anècdota molt guapa amb el Richard Harris, perquè vàrem anar a veure a Muro un home anomenat Cavall, que ell havia interpretat, i clar, la gent d'allà no sabia que era ell, que venien nosaltres a veure-la. Curioses també fotos com les del Richard Harris i veure aquell actor que sentia una galida, ningú devia saber qui era. El man com estaven avasats a veure'l en directe, ni se pensava mai que fos ell, manant un carro en direcció a Camp Picofort, etc. Venien aquella nemat de la Son Boret, i és mort, va venir en Somol i el carro. Ho deia vell, va afinar en molt dins carro. Ja ha pujat damunt el carro, en Somol, en ses mans, els seus al·lots, el d'en Joan, diguem, on deia el que pegarà baix. I manava Somol fins a carretera, la carretera va voltar, cap a la capella. També hi vingueren membres de la realesa europea, com la reina Beatriu d'Holanda i el seu marit, el príncep Claus, la princesa Chantal de França, la reina Federica, els prínceps de Liechtenstein, el príncep Bucard de Prússia, el rei Simeó de Bulgària i la reina Margarita. Un vespre va venir dos d'aquells, perquè el senyor no devia pagar res per això.
i pensi que tenia allà dins aquell governador d'aquí, dos generals, que és la reina Margarita, que no, jo no sabia qui potser era la reina Margarita. I quan vaig arribar de Palma al cotxe, vaig trobar por de Guàrdia Civil per allà, dic, ara m'ha robat aquí. Vaig dir, Guàrdia, què passa? Diu, on fa res? Dic, que potser jo no era aquí. Ara ve la reina Margarita a queixa. Per dalt, i tots els guàrdies eren per allà. I va arribar a queixa, i va dir als guàrdies que se n'anassin, que ell no tenia poc, que els no duessin res. Era molt senzillona. A més de polítics com Valéry Giscard d'Estaing, president de la República Francesa del 1974 al 1981, personatges de l'art com el poeta Robert Graves, el pintor Joan Miró i la seva esposa, l'escriptor Romain Gary o el músic i compositor John Barry amb la seva esposa, l'actriu i cantant Jane Birkin o la famosa decoradora d'interiors de les celebritats Tessa Kennedy. I es podria completar la llista amb membres de cases reals d'arreu del món, militars, diplomàtics, empresaris i intel·lectuals. I a vegades fan qualque festa, la capella va venir aquell banquer de Caracas, que era el banquer de Caracas, i vam anar dos fills, dues filles, nòvios, i feren un sopar i eren 90, a Mossa Terrada, allà. Jo vam anar a l'orquestra de negres, també duen bidons d'això d'hormigó, però tocava amb aquell puta, amb aquells bidons allà amunt. I m'ho va arribar a mi poble, quan que resplendia aquí, i gent cap a la capella. Inclús vingué el que en aquell moment era el príncep Joan Carles I, posteriorment rei d'Espanya. Un dia van fer una festa a la capella, hi havia molta gent damunt d'aquella terrassa que hi ha de fora, i jo me'n recordo que jo estava dins la cuina, en sols que estaven per la cuina i tal, i jo pujava per darrere, que hi havia una escala i tal, i jo mirava la gent que estava allà. Jo sé que aquell dia sí que havia de venir el rei, perquè havien avisat, la Guàrdia Civil va anar a avisar a mon pare que havia de venir el rei. Però tu diràs, jo no el vaig veure, bueno, jo no sé ni si el vaig veure, sinó jo no sabia ni qui era el rei. Vull dir, jo era petit i jo... Però vaja, sé que mon pare sí que m'ho va dir, escolta, la Guàrdia Civil m'ho va dir que vendrà el rei i tal. De tots aquests personatges, l'estada del compositor britànic John Barry a Santa Margalida ha esdevingut un dels episodis més comentats de la crònica social de la vila. Barry, recordem, oscaritzat en 5 ocasions i amb 4 Grammys, fou autor de les bandes sonores de la saga 007, Bailando con Lobos, Memòries d'Àfrica, Cowboy de Medianoche, etc. And the Oscar goes to John Barry for Dances with Wolves. I would first of all like to thank Kevin Costner, Jim Wilson, and Michael Blake for their vision and tenacity. My lovely wife, Laurie, Dr. Charles Slanets, Dr. David Skinner, and Dr. David Cooper, members of the Academy, I thank you. Stay tuned for more Academy Awards with Richard Gere and Bob Hope. El compositor arribà a Santa Margalida a principis dels anys 70, quan l'illa es dividia entre l'herència hippie i els daldabaixos del boom turístic. En ple pla mallorquí i a 10 quilòmetres de la costa, la vila emergia com un oasis perfecte de tranquil·litat. La seva dona en aquells moments, l'actriu Jane Birkin, i el seu amic, el director Guy Hamilton, li presentaren el conte de Keillor. I sembla que Barry arrelà a la capella gràcies al piano que hi tenia el conte francès. A partir d'ençà, Barry s'interessà per l'illa, ja que aleshores es convertí en un magnífic lloc per a l'inspiració. Es tancava durant hores i hores dins la sala del piano de la casa. Ell, me'n recordo que un dia nosaltres jugàvem i mos encalçàvem, i ell estava dins una sala grossa, que hi havia un piano de cova i tal, i me'n recordo que un dia mon pare mos va barrejar perquè no volia que el molestessin gent quan ell composava. I nosaltres pensàvem, jugàvem per allà i cap aquí, cap allà, esclar, el tiquitín, tiquitín li donava i nosaltres no sabíem ni qui era ni qui no era. Perquè matins
s'aixecava bé, quan s'aixecava componia, però com que sempre tenia tot sol i 15 mans, i es quedava bé pejava la pel·lícula de l'oest, perquè ja no va. Les festes organitzades per la Jet Set també cridaren la seva atenció i passar de visitant ocasional a viure llargues temporades a Mallorca. I vam anar a son pare, vam anar a sa mare, una germana que van venir, venien de vacacions aquí, sempre tot venien aquí, i el anava i venia, anava i venia. Però allò, a dinar, venia a dinar a la capella i sopar, venia allà. I venia el carboner amb la seva filla a tocar la guitarra i això, vespres. I que la filla del carboner li va dir que li havia de regalar un disco. I li va regalar, en Joan Bar, va donar un disco de cal seu, li va regalar el disco. I que el lot el tenia, el deu tenir, segons cara. Però era molt, molt bon jove ell, no era cap home que el vessis mal. M'ho marem mai, però estava bé. Em donava branca i al matí, però al matí quan feia feina passava algú de sentir-lo. Tenia un cornetí, tenia un banyador. I dos cas que les vaig tenir aquí, la quinta les vaig tenir aquí. Que aquestes dos cas per passar a l'aeroport, quan vaig anar a calor, i mirant les maletes com que les dues. I queden ser mitjans. Jo vaig veure que els demanaven a ell i a la maleta que ja van putre el setmanen. I va estar mitja hora. Va dir això, ho he guanyat jo. I ens van tornar a donar i van dur cap aquí. Però encara li esperaven més estatuetes daurades per les bandes sonores de Memòries d'Àfrica i Bailando con Lobos. Havia filmat ja el tema principal de la saga de James Bond i entre obra i obra passejava gaudint de l'anonimat pels carrers de Santa Margarida. Allò que els agradava era passejar-se per la vila, passar desapercebuts, ser simplement aquell estranger o aquella estrangera que s'anaven a comprar la botiga, ningú sabia ni qui eren. Jo, en Joan Barres, era famós, jo m'endua cap a Formentor, jo m'endua per tot i no sabia qui era Joan Barres. Feia una vida normal i es movia per tot el poble, però com que no xerrava ni una paraula d'espanyol, ho feia sempre en companyia de Joan Crespí. Barri i Crespí entaularen una gran amistat quan es conegueren a la capella, on Crespí treballava com a majordom. La Jane Birkin, que era la dona d'en Joan Barri, quan jo vaig combregar, ells eren aquí. I varen venir en el meu combregament, que varen fer un bruf de xocolata i encimades, que era el que feien en aquell temps. I varen venir la gent que estava a la capella i me'n recordo que va venir en Joan Barri i en Jane Birkin i després hi havia uns almirants de la Marina Americana que també estaven per aquí i també sé que varen venir. He dit seu sant, molt va dar 70.000 vosaltres, però en Barri. Eren 6 i va dir el senyor que ens he de donar que fos un regal de dos vés. I tampam, tant, em diu, quin programa no l'he de donar. Igual que una altra vegada, també me'n recordo que ell tenia un ca, que era una raça, un ca afgà, era d'aquests cans magres que tenen aquell peltat llarg, i era molt guapo, aquí jo no crec que aquí ningú hagués vist ningú mai cap d'aquests. I ja me'n record que no m'hi ha raspall, en anglès, no m'hi ha brush, m'apareix. M'apareix, sé que era raspall, perquè ho vaig demanar a mon pare, i diu, no, diu, això és el raspall. I clar, mos passejàvem amb aquell cap a Santa Margalida i tal, i clar, tothom és igual que ara tu vens aquí amb un elefant, vull dir, perquè ningú coneixia aquestes races, i per això vos ser de fa 40 i pico d'anys. Moltes de les bandes sonores les va compondre a Santa Margalida. Qui em va compondre moltes? Sí, estava molt aquí, ja que estava. Ara anava i venia, i cintes que limpiaven les pel·lícules, i ell d'aquí les mollava i posava la música, i feia la música ja amunt. Enviaven els rotllos aquell de pel·lícula que feien abans, que hi havia en Ferriol aquí, que era el que manava la màquina aquella, i mos enviaven, a mon pare li enviaven unes, com unes caixes redones, metàl·liques, i a dins hi havia una cinta de vídeo, de pel·lícula. Clar, ell, que passava? Que ell havia de composar la música, però primer havia de veure l'escena. Clar, ell ve la pel·lícula sense música, i després ell la composava, clar, i nosaltres anàvem amb ells a veure la música, perquè mos obrien el cine per nosaltres.
I solíem anar a l'hora al vespre, perquè me'n recordo que nosaltres vivíem molt a prop del cine, al vespre anàvem allà a veure el cine, clar, i jo m'avorria enormement, perquè jo només allò que no sentia res ni tal, i no podies fer res nou i tal, i jo moltes vegades sortia de fora perquè jugar, que el que feien els al·lots. Però sé que mon pare no m'ho deixava fer res nou perquè ell sí que volia escoltar, ell s'havia de concentrar. I volia veure mai que feia, que no feia, que fava notes i tal. Un pillo ser una senyora que li telefonava, li va dir per la pel·lícula. I ell va dir, diu, jo som molt car. Els contes m'ho recontava. Ja cobrava 25.000 euros per la pel·lícula. Ell va fer la música. La pel·lícula, totes tenen aquella musiqueta, la pel·lícula. Per la música ja cobrava 25.000 euros llavors. I també era d'allà, i aquest senyor s'havia d'anar. I ella s'havia de dur això seu. Jo no em mullava endavant, això. I aquella se n'havia de dur, i jo li vaig dur. Dos pits o tres n'hi vaig dur una caixa. Sobta un poc pensar que era el teu poble, un d'aquells cinemes petits i de més dels anys 20, passassen en versió original pel·lícules que després van ser molt conegudes i que allà digués qualcú que pensaves quina banda sonora els hi parli. Era tal el seu amor per ser capella que inclús hi volgué festejar la seva filla. Allà hi van batiar la nina allà i tot. Per la qual cosa hagué de demanar permís al bisbat. Cada punt em manava, entens? Jo se va separar de bé que queixa. Jo moltes vegades escondem a la ves, a l'aeroport, i espera que em ve una a les 11 i l'ús cap aquí. Bé, sempre les vaig dur, les trobava, perquè eren guapes totes. I venien, me de esconder, dutant a caixa, i després una altra les dues, dic, tu, jo vaig dir, Joan, si no he d'anar amb el cruç, l'enterrarem. I el que s'anava allà amb el cotxe al vespre, amb un cotxe que tenia, un cotxe llarg, negre, jo deia, i pegarà baix del marge, perquè tot és un marge en aquella part. Un deu poc arribava, arribava allà. Al matí jo anava, el senyor me deia, vés, mam, a veure què fa. I no tancava el vespre ni res. Jo arribava i trobava obert, i trobava que dormia com un tronc allà. I si hi havia res, escurava, arreglava els cans, feia feina i passava algú de sentir-lo. Però en tot cas, cap vespre em va dinar, ja estava, i ja som a l'oest, eh? Que anava així com anava. Però, i de fer, ells venien per divertir-se i divertia, feina al matí. Pel·lícules, ja guanyava una animalada llavors, perquè segur que era un bon maestro per això. Aquesta relació intensa en la vila i el seu entorn motivà que compràs una extensió de terrenys d'uns 12.000 metres quadrats al Puig de Femania, a 100 metres del poble i no molt en fora de la capella, on residien els seus amics. Allà començà l'aixecament d'una fastuosa residència, coneguda popularment com el xalet d'en John Barry. Un casal que pretenia ser, com les grans mansions que es podien contemplar a moltes pel·lícules, amb una enorme piscina i el que havia de ser un extens jardí. Per un costat, vistes a l'abadia de Can Picafort. Per l'altre, el poble de Santa Margarida, i aquell hotel de la capella que l'havia duit fins a la illa. El projecte de construcció es va anar allargant, tant que Barry decidí construir una petita casa annexa des d'on seguia l'evolució de les obres. A Vinat li va fer una caseteta petita i van canviar un bossí de terreny aquí i ell li va quedar un tros aquí i jo va comprar un tros més per darrere, perduts. Estava molt bé, tenia quasi una corterada allà. I havia comprat a baix, i aquell turó tan alt, també és seu. Que ara un emissor o res que ha, però això també és seu. Els que van comprat, no sé si ho saben o no ho saben, però que el turó, ell em va pagar 200.000 pessetes, en els memoris. Eren dos, i jo va ser mi protecador. La magnificència de la mansió destacava sobre la resta d'edificis del poble. Es divisava, i es divisa, des de la carretera d'arribada. Darrere d'una enorme porta de fusta enmig d'un camí s'aixecaven dos edificis convertits en una sola casa de dos pisos, units per un pati interior amb porxos d'arc i un estanc. El primer edifici, un ampli rebedor i algunes habitacions al pis superior.
el segon, converteix la casa en una autèntica mansió hollywoodiense, dues escales laterals que pugen fins a la terrassa. A la part de darrere, metres i metres de jardins amb una piscina imperial. Però John Barry mai la va arribar a gaudir. El seu piano no va desafiar els acords d'aquella finca. En un dels seus viatges d'anada i tornada a Mallorca, simplement no va tornar. Sense previ avís, sobre Santa Margalida circularen tota sèrie de rumors. Fa una vegada diuen que se va barallar amb una de les seves múltiples amants, o parelles, i que la s'emprenyada que va agafar se'n va anar. Això és allò que diu gent que fa feina en la capella i que el coneixia bé. Ara, que ara cert o no, si va haver altres motius, ventura, i això ara són especulacions meves, n'hi hauria prou que a la capella ja no hi ha gent i que passàs a estar tot sol allà. No ho sé, no ho pot saber. Aquí li agradava molt, moltíssim. Però jo el que crec que va passar és que ell, com que tenia feines per tot el món, se'n va anar una temporada, se'n va anar de cap als Estats Units i jo crec que per rebot de feina ja no va tornar. Però jo no crec. A més, ell li agradava moltíssim aquí, el que fes a ser, però jo que sé, qualque cosa per cultura familiar o tal, jo ho desconec. I fins a la darrer, quan el vaig acompanyar a l'aeroport, va dir, home, que no sé com m'ho va dir en Bingles, que me cuidava jo el xalet. Tenia dos cans i un moix allà que va deixar, que ho deu passar una puta. I se'n va anar i va estar 30 anys a venir. Un altre dels rumors que circulava pel poble diu que, entre el director del banc, que s'ocupava de tot el tema de les obres de la casa, i el comte, li estafaren bona part dels doblers. I jo ho sé del mestre d'obres, que un pi va dir, si no l'haguessin fotut tant, l'hagués pogut acabar. Però havia estat molt de doblers, però era ric, ell tenia molt. I d'hagué esperar un poc, es va esperar per tornar a arreglar això. I va dir, va estar, ja pensi, va dir, ha estat una hora, m'ho va dir. Així. Però realment ningú sabia el que havia passat amb aquell compositor anglès. El poble, tant John Barry com la seva casa, es convertiren en una espècie de mite. Una llegenda popular. Aquella escala del saló que baixava fins al soterrani feia volar la imaginació. Els nins contaven història d'un home penjat en aquell soterrani que mai deixava de se'n anar. La casa es deteriorava inevitablement pel pas del temps i els continus robaments. S'endugueren tot, des de la banyera fins als cables, afirma Mas. Ja no existeixen portes o finestres que impedeixin l'entrada. El xalet de Barry s'ha convertit en un casalot fantasma habitat per moixos i coloms. Per altra banda, la capella també va sofrir el seu declivi. Des de 1960 fins a 1982 passaren per la residència milers de convidats. Però ja sigui per la pèrdua d'encant de la zona deguda a la construcció d'un polígon o per la mort del comte, la capella va tancar les seves portes. Tota la zona de la capella, i a més, se converteix just avall de la capella en el lloc on se troba una instal·lació d'una companyia de fens, allò perd gran part del seu atractiu per a aquella gent, que allò que li agradava precisament era estar a fora vila, que no sapiguessin res d'ells i passar desapercebut. Durant la dècada dels 80 i la dels 90, la capella, propietat encara de Miquel Ordines o dels seus hereus, romangué tancada al públic. Actualment, la capella s'explota com a hotel rural. A la primera dècada dels 2000, Piera, la reneta italiana de Miquel Ordines, vengué a viure a Mallorca i decidí com reconvertir la capella en un hotel rural. La capella, recuperada per l'actual propietària i descendent de Miquel
Ordina't, Sant Andreu, allò que ha fet és convertir-se en un agroturisme, o un, millor dit, en un hotel rural de luxe, de gran qualitat, que aprofita i posa en valor la seva història, la seva situació privilegiada i que, en definitiva, per que té el futur segur. Per altra banda, John Barry i una de les seves filles mantingueren encara una certa relació en la família de Joan Crespí. D'haver ser l'any 2009, es deia que tal vegada aquell vell il·lustre es podia tornar a deixar veure pels carrers de Santa Margarida. Tal vegada hagués pogut convertir aquella ruïnosa casa en un lloc per escriure les seves memòries. Però no va ocórrer, i l'any 2011 Barry morí d'un atac de cor als 77 anys. En la seva mort res es sabia de quines eren les intencions del seu fill en relació a la propietat. Pot ser condemnada per sempre a ser sols un record de la figura de l'insigne músic. Passaren els anys i a principis de 2016 un ciutadà demanà a l'Ajuntament de Santa Margarida que es revocàs la llicència que se li havia concedit feia 42 anys, el 1974. L'anònim autor de la petició reclamava que es declarés la caducitat del permís urbanístic. La llicència es va atorgar sense data de caducitat específica, de manera que des del punt de vista administratiu segueix vigent a dia d'avui. La llicència de xalet d'en John Barry és una llicència dels anys 70. Les llicències no se donen per un temps indefinit, tenen una caducitat. Llavors, què passa? Clar, passats 40 anys sense que hagi cap obra, avui en dia no se podria proseguir aquesta obra sense una pròrroga expressa de la llicència, una pròrroga que no se pot donar per el termini que ha passat. Llavors, clar, davant d'aquesta situació el que pertoca és que l'administració, o bé d'ofici o bé per instàncies de qualsevol denúncia, tramiti la caducitat de la llicència. De fet, l'any 2016 hi va haver una denúncia, però de, a dia d'avui l'Ajuntament no ha tramitat cap tipus de caducitat. Per tant, els nous propietaris, el més segur és que tinguin intenció de demanar una pròrroga, però en el temps transcorregut i en l'estat que està a sobre seria jurídicament inviable que l'Ajuntament atorgués una pròrroga. Se diu que a mitjans del 2016 un alemany comprà la mansió abandonada del compositor i que la seva intenció és convertir-la en un hotel rural. Per acabar, allà com m'agradaria dir és que sap com a greu veure dos edificis tan importants i tan emblemàtics, un tan a prop un de l'altre, i que un s'hagi aconseguit salvar i d'en certa manera convertir-se en patrimoni de tots, el manco visual, i l'altre que es trobi en un estat de degradació absoluta.